la pilota taronja és part de la seva vida perquè és jugador de bàsquet. Ha jugat a la màxima categoria, l'ACB, el Pamesa València. Parlem de Berni Álvarez. I avui ens expliquen la seva vida sobre rodes amb un Toyota RAV4, un cotxe imponent i gran com Berni Álvarez. Berni Álvarez, bon dia. Bon dia. Com estàs? Bé. M'has fet matinar, eh? Sí, tu també. No, perdona, ets tu el que tenies més obligacions que jo. Bé, com jo amb aquest tipus de cotxes... Tu saps portar aquests cotxes així, mig automàtics, automàtics, sí, no? Sí. Jo sóc una mica nova, però Toyota ha confiat plenament en mi. Cap on hem d'anar? Pues cap a la Rambla Nova i després tirem cap a la Peralta Seminari. Vale. Sí, un recorregut per la infància i acabem... Vale. Una mica la teva vida, no? Sí. On vivies, on estudiaves, el mar que també t'agrada i cap al Serrallo. Molt bé. Tu ets molt fan de The Cure. Sí. Sí. Bueno, és un dels meus grups favorits, sí. I per què t'agrada tant The Cure? Bueno, mira, de jovenet em va començar a agradar, em vaig començar a seguir, a sentir la seva música i, bueno, trobar un grup una mica entre místic i a part la música m'agradava, bueno, i la veritat és que sí. Sóc fan seu. I la meva pregunta és, un home com tu, que t'agrada la música, els concerts, que ha jugat a l'ACB, no ha vist mai a The Cure en directe. I el que és més greu per mi, no has vist mai cap partit de la NBA, però allò, en persona, jo l'he vist. Com pot ser, Berni? Amb molta gent, sí. Bueno, la veritat és que, bueno, amb el concert, perquè no he tingut mai la possibilitat a nivell de quadrar dates, la més propera va ser aquest estiu passat, però perquè vam vindre a Madrid a un festival, però em vaig coincidir amb que estava amb la selecció espanyola concentrat. Uh-huh. I vam estar mirant amb un grup d'amics per anar a Dublín, però al final no va quadrar. Això és un dels hàndicaps de l'esport d'elit, no, Berni? Que sembla que ho teniu tot a l'abast i després us perdeu moltes coses, ja no de plaer, com seria això, a nivell familiar, moltes cites, dates, que tu no hi pots ser, no? Perquè tens compromisos. Quines coses t'has perdut que et dolen especialment, Berni? Els concerts de The Cure. No, t'has sentit la teva família? T'has hagut perdut alguna cosa familiar, no? Alguna comunió, alguna... No. Aniversaris... Aniversari alguna vegada, la veritat és que els últims anys, per exemple, els aniversaris de boda, que són el 15 de juliol, inclús el meu aniversari doncs, ha coincidit en concentracions de seleccions i bueno, no hem pogut celebrar com toca, no? Ho fem després o quan podem, però cosetes d'aquestes, tampoc grans, no? Bueno, a nivell familiar, grans fites, però sí que és veritat que els últims anys, en l'època estival, que és quan més coses tenim, perquè és el cumpleaños de la meva dona, el meu cumpleaños, l'aniversari de boda, doncs, bueno, ens hem d'anar perdent alguna d'aquestes cosetes, no? Estem a la Rambla Nova de Tarragona, que sí. Tu, els teus pares vivien aquí, a prop de Roger de Llúria. Això ho has de fet milions de vegades, sí. No? De petit, de gran, explica'm. Sí, bueno, jo vivíem aquí al carrer Llúria, sí. I tinc molt bons records de petit, de moltes coses. De, per exemple, d'aquesta cantonada que estava al bar La Joia, sí. Que tenia un molt bon amic del col·legi. Ostres, futbolins, eh? I tant, tots hem passat pel bar La Joia. Sí, sí, sí. I me'n recordo perfectament de començar el col·le a les 3 i fins a les 3 menys 7 minuts estar apurant jugant a futbolins. Perquè el pare, el senyor Zugasti, ens deixava jugar gratis. Ah. I llavors sortíem pitant fins al seminari, que està dalt de tot de Tarragona, i arribàvem tots suats perquè havíem estat jugant, dinàvem 10 minuts per anar corrents al bar a jugar a fer partides de futbolín. Uh-huh. Em fa gràcia perquè, Rambla, una cosa, dius, sí. Arribava, sortíem a les 3 menys 7 minuts, això vol dir que arribaves al col·le superjustet, perquè el seminari està amunt, sí. I ara si els teus jugadors arriben a menys 5, t'enfades, molt, trobes que no han calentat i aquestes coses, no? Bueno, però jo als entrenaments, al col·legi ho reconec, però als entrenaments sempre he arribat mitja hora, 45 minuts abans, doncs mm-hmm. Perquè per mi era un procés mental també ficar-me dintre l'entrenament, pensar si havia fet coses bé malament a l'entrenament anterior, doncs, bueno, motivar-me també, etcètera, mm-hmm. etcètera, i preparar-me físicament. És veritat que el col·le arribava, però també era una qüestió de bueno, anar, arribaves a l'hora. Escolta, llavors anaves caminant per aquí o com ser, ho fèieu? Va ser com començar esport, perquè anàvem corrents. Ah, clar, és veritat, va ser la primera, el primer contacte, no? Sí, el futbolín. Curses improvisades. I, bueno, pujàvem pel carrer Major, sí? Les escales a la catedral, i per allà darrere del seminari, però anàvem tot recte, però corrents, literalment corrents, amb la maleta damunt i corrents, i arribava a Major i suats, i el mossèn, me'n recordo, el mossèn Ferrer, de dir-nos...
ja torneu a estar arribant tan lluny, no sé què, sí. Oh, i sempre s'inventàvem alguna cosa, no, és que he sortit tard, és que ens hem trobat algú, és que tal. Uh-huh. I en quin moment fas el canvi de jugar a futbol, que era el que es porta sempre quan ets petit, a dir, no, jo vull jugar a bàsquet, o és algú que t'ho diu, o com va això? Bueno, jo al col·legi del Miracle, la meva mare era professora, llavors la darrera... Jo anava al Miracle, ho saps o no? Sí. No, hombre, i tant, la teva mare va ser professora meva. Sí? Jo anava al col·legi del Miracle. Molt com bé. Es deia el director a la teva època? Beltrán, no? Felipe Beltrán, sí, el director. Sí, que la veig alguna vegada. Ah, i la senyora que estava sempre atenent-nos a recepció, sí. Fuensanta. Pues vaig començar a jugar perquè el porter, que es deia Emilio, el porter del col·legi... Sí, Emilio. Em veia jugar a l'hora del pati, perquè tant en quasi que jugaves a tot i jugava a l'hora del pati, i llavors em va animar, ell portava un equipet de bàsquet al col, em va animar a anar a algun entrenament, vaig anar, jo que t'apuntes a tot i tal. I llavors ell em deia, tienes que jugar al festo, que además tú... Que bé, que sempre hi ha algú que té aquesta visió de futur. Però el curiós és que vaig marxar al seminari, i al seminari no hi havia bàsquet, no hi havia bàsquet, només jugava a futbol i es feia atletisme, i vaig fer el futbol a l'Imperial, una mica atletisme... I llavors me'l vaig trobar pel carrer un dia, a l'Emilio, però de casualitat, per la Rambla Vella, i em diu, què, no jugues a bàsquet? I diu, no, mira, mañana hay unas pruebas en el Nàstic, a baix, on està l'estadi ara, a l'Espanya Perros, que li diem nosaltres. Vete por allí, que te hacen pruebas, van a hacer equipos, igual, te gusta, y tal. I, vale, no vaig fer molt de cas, però el dia següent em vaig aixecar i vaig dir, pues voy a bajar. Vaig a provar, I vaig baixar, el meu pare em va baixar, i hi havia 50 nens, cosa que avui en dia aquestes coses costa de moure. Hi havia 50 nens, hi havia el Carlos García, i bueno, vaig fer les proves i em van dir, escolta, que sí, que t'agafem. Estem al seminari? Sí. Molt bé. Jo això sempre ho he vist una mica com secret, com clar, jo anava a col·legi públic, jo anava al Miracle, i després ja vaig anar a l'Institut Martí Franquès. Com es vivia aquí dintre? Bueno, jo m'ho he passat molt bé, jo que segurament de les millors èpoques de la meva vida, perquè, bueno, per mi entrar, tenies que fer unes proves d'accés, no? I també era com molt místic, no? El seminari, sí, hi havia un parell d'amics que havien canviat el col·legi, i va ser una mica també forçat, entre cometes, perquè hi havia un amic, un dels millors amics que tenia quan era petit, que es va canviar. I llavors, bueno, els meus pares, bueno, van comentar, van dir, ho intentem. I es començava a 6è d'EGB. I feien unes proves, i el primer dia que vinc a fer les proves van ensenyar a la biblioteca i tot era com molt, això, molt místic, i també tenia com una mica de respecte allò que venia, no?, de molt més del carrer, entre cometes, no? Però després, una vegada dins, me'n recordo que, bueno, m'ho vaig passar molt bé amb el grup que vaig estar pràcticament als 7 anys, els 3 de 6è, 7è, 8è, més BUP i COU, va ser pràcticament el mateix, encara tenim certa relació amb alguns, i la veritat és que molt bé, el tracte va ser molt bo. Me'n recordo d'hores i hores i hores també. A mi el que m'impressionava del seminari, el que més m'impressionava eren els patis que tenia. Ja, clar, imagina't. I clar, per mi, que m'agradava jugar a tot, doncs per allò era, doncs, bueno, aquí vaig fer bàsquet també, perquè vam fer un equip un any, quan ja jugava al Nàstic, vaig fer atletisme. Però no n'hi havia de bàsquet, no? Després, no, quan no, ja hi no. eres, és vam quan fer les cistelles i llavors a la classe de gimnàstica es va incorporar l'assignatura de bàsquet un semestre, i feien una prova de tirar, bueno, que era com, durant un minut tenies que tirar, i vaig fer la prova aquesta, i el profe em va dir, tu tens que jugar, perquè no vaig fallar cap tir, vaig tirar tot de casualitat, cap a aquella època, i llavors, tu tens que jugar a bàsquet, i vam fer un equipet i vaig jugar, me'n recordo que igual vam jugar 3 o 4 partits només, perquè després molta gent es va borrar, i un dels primers, o l'únic partit que recordo aquí, igual van jugar contra la Salle, igual van perdre 126-4, però bueno, s'ho passaven bé. Molt bé. Vaig fer atletisme també, perquè se'm donava bé al fons, i amb la bobada i el salt d'alçada, i vaig fer salt d'alçada, triple salt, salt de longitud, córrer, de tot. Berni, si no haguessis arribat a l'ACB, com hagués anat la teva vida? Què penses? Hosti, no què hagués passat? Clar, és difícil saber, no? Però al final, clar... Home, jo crec que hagués jugat aquí, al CBT, pues, entenc que bastants anys, no sé si m'hagués mogut del club per la província, crec que no ho sé, i... Bueno, jo crec que estaria treballant, m'hagués buscat la feina que en principi... pues, hagués pogut amb la idea d'estudis que portava o que vaig començar, no els primers que eren els de medicina, i entenc que no sé on, però estaria vivint aquí també, treballant i una vida més normal, entre cometes, com la que faig ara, però sense haver passat per tot el que he passat. Abans jo deixava
amb interrogant parlar de la teva filla, la Martina, que és la petita de casa, que també li encanta la música, vamos, és una boja enamorada dels concerts, de la música, però sobretot del teu bàsquet. Ell somriu, el Berni, perquè és que la Martina jo crec que és la fan número 1, bueno, jo també sóc molt 1, però bueno, ella és la teva filla. Teva i del Club Bàsquet Tarragona i del bàsquet, però sobretot del CBT. Vull dir, no hi ha pla alternatiu si juga al CBT. Sí, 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 és veritat. També ja, bueno, li ha agafat fort pel tema de veure bàsquet i de bueno, passar anar als entrenaments, passar molta estona allà amb els jugadors, de vindre als partits, conèixer-les personalment, i bueno, això ha fet que ella pues, està nerviosa abans dels partits. Totalment, Sí, sí, sí. Que vol contra qui juguem, vol informació, etcètera, etcètera, i que, bueno, i també és la primera que apreta, Ui, que malament heu jugat avui, i què tal, i aquest jugador i l'altre, no? Però bé, ara, a més, ara vol intentar començar a jugar perquè hi ha un grupet d'amigues que vol intentar, bueno, pues, que el cas és que s'ho passi bé, però en realitat és que està amb el tema bàsquet, i quan vaig a la selecció igual mira els partits per ordinador, per lluny, si no es fan per la tele, pues, està tot el dia, i contra qui jugueu, bueno, li ha agafat, li ha agafat, perquè igual que la Carla, pues, li agafa per altres coses, o és menys d'esport, però que també li encanta, per exemple, pues, practicar pàdel, no? I està, i veu els partits de pàdel del Pro Tour per la tele, i tot això, pues, la Martina li ha agafat pel bàsquet. Bé, ens toca parlar del Club Bàsquet Tarragona, que semblava que marxaves, Berni, però gràcies, no sé si a Santa Tecla, Sant Magí, Sant Roc, ens has fet el regal. Anem pel mar, no? Passem pel passeig marítim, sí. Ara parlem del mar. Sí, veiem una mica el miracle des d'aquí. Exacte. Ah, mira, és veritat. Ostres, sí, el nostre col·le. Sí. Mira, hi podríem passar pel davant, ara hi passem. Sí. I has tornat, i t'has quedat, i la gent està superagraïda. Jo, per suposat, com a seguidora que soc del Club Bàsquet Tarragona, però oi que la gent pel carrer te diu, oi, la gent que va al club, gràcies, Berni, per quedar-te... Bueno, sí, ens fa feliç tenir-te. Sí, sí, sí. Bueno, és veritat que però una part d'agraïment meu, perquè també no sabia ben bé què passaria, i es van tindre la paciència d'esperar una mica. I després, pues, sí, jo content de poder compaginar-ho. Hi ha molta gent que està contenta per això. Així que, bueno, ara pues, treballar per no decebre aquesta gent i que les coses vagin el millor possible, i sobretot que la gent tingui pues, aquesta percepció de que el club, que els jugadors s'esforcen, pues, que donen el seu màxim, que això és al final el que la gent vol, i que, bueno, que seguim treballant en una línia amb la que portem molts jugadors de baix del primer equip, etcètera, etcètera, i ojalà també pues, els resultats ens acompanyin com va ser l'any passat, no? Clar, l'any passat vam fer una temporada espectacular en tots els aspectes. L'única cosa que no vam aconseguir va ser, doncs, pujar de categoria, però va faltar res i poc, Berni? Sí. Vull dir que aquest any comencem amb el llistó molt alt. Col·legi del Miracle, per aquí entràvem, sí, jo també, Pel lateral potser també hi havia una porteta, però crec que recordo més entrar per aquí, tal qual, Berni? Jo també, jo t'entrava. Per aquesta, està igual, Per aquí corríem, hi havia el camp de futbol a dalt, que també els partits que fèiem, i aquí per aquí corríem a vegades a les classes de gimnàstica. Sí, sí, I quan baixaves tu de casa teva, venies caminant també, amb la teva mare, o venies pel teu compte? A vegades venia pel meu compte, a vegades... Estan parlant de tu, és un jugador de bàsquet important, l'idea. Sí, senyora, Berni Álvarez. Doncs va estudiar en aquest col. Sí. Jo també vaig estudiar. Igual no sóc tan important, però bueno. Exalumna il·lustre, no? Sí, totalment. I veníem a recordar... Ella, no, dius? Veníem a recordar, fem una entrevista, doncs, per on ha viscut la seva vida, i el col·legi El Miracle, que jo també vaig estudiar, i dic que per mi ha estat un col·le que m'ha marcat en tots els aspectes i en tots positius. Doncs passeu un dia. Passem un dia. Que la directora. Doncs mira, quina gràcia. Sí. Doncs promès. Vindrem un dia. Vinga, fins ara. Ostres, quina il·lu, no? Sí. I quina casualitat, no? Quina casualitat? De veritat, que no estava preparat, Vull dir que... Jo l'havia dit que cap a les 9:30 baixàvem, Has posat una figurant aquí, amb una bossa de l'IKEA. Ostres, però quina gràcia que la directora tingui clar que vas estudiar aquí i que, a més, doncs, ets un jugador referent. Ara m'he emocionat, jo. La meva mare... La veritat és que jo me'n recordo que a vegades em demanava pòsters i em diu, que els hi donaré els nens a la classe, perquè algun nen l'havia demanat, i diu, doncs portaré per tots, no? Sí, sí. Llavors, quan jugava a València, a vegades portava pòsters, llavors entenc que ella amb alguna cosa ha quedat per aquí, igual hi ha alguna cosa per aquí. Escolta'm, bueno, parlàvem del CBT abans, que hem canviat de tema perquè arribàvem al Miracle. Ara anem cap a la platja i cap al Serrallo. Quants anys va, ja que vas jugar al CBT com a jugador? Dues vegades, no? Sí. De jovenet, entre cometes, després te'n vas anar i vas tornar ja de gran i et vas retirar al CBT. Realment tres vegades. Tres vegades. Sí, perquè vaig començar
després de la fusió amb la Salle, doncs era júnior. Sí. Fins als 23, que vaig marxar a València. Sí. Després, després de l'època de tota la CB, dels 6 anys de València, més els 3 de Lleida, sí, CB, vaig tornar i vaig estar 3 anys a l'Eport. I llavors vaig tornar a marxar un any a Lleida, a l'Eport, perquè havia estat allà amb l'entrenador i volia tornar a pujar a CB, volia fer un equip molt competitiu. Jo ja veterano, tenia 35 anys, però sí, volia un jugador així i tal. I vaig estar un any més, i vaig tornar i vaig dir... d'aquí ja no, de fet volia continuar un any i prou, sí, i com van pujar, era Les Plata, van pujar a l'Eport, em van dir, bueno, doncs l'últim any per estar a l'Eport, perquè tu coneixes la categoria... És que no saps mai dir que no, tu també, sí, eh? Vull dir, tu aquesta burxa en una mica, bueno, et va bé. Em trobava bé físicament, la veritat és que a la pista, jo com a jugador, sempre els dic als jugadors, no? A vegades quan algú em diu, ui, jo vull plegar i tal, dic, mira, jo, si pots, juga tot el que puguis, ja, perquè millor que jugant no t'ho passarà, segurament. Ja. No? I a més, quan ja acabes, sí que ja... No, no és una cosa que ja puguis tornar com a jugar professional. Ja quan s'acaba, ja penges les botes, que es diuen futbol, aquí no sé com ho dieu, penges la, sí, samarreta, no? Sí. Penges, en el teu cas, la samarreta al pavelló, i allà s'acaba, no? És un adeu a, sí, nivell professional, com a jugador, vull dir. En aquesta segona vegada a Lleida és quan coneixes el Roger Grimau? No, és la primera, no? La primera, sí, sí. Quan que jo el trobo tan guapo i no me l'has presentat mai a la vida. És poca molt, vergonya. És un noi molt maco, molt agradable, ja, que tenim... Pues cada relació, la veritat és que abans ens veiem pràcticament cada any, ara els últims anys pues, anem parlant de tant en quant, però també es costa més trobar-nos i que és un tros de pa, és un noi super, super maco. Uh-huh. I qui més tens així com a amics i exponents, bueno, importants més, al bàsquet? Amb els que més parlo pues, segurament siguin la primera època del CBT, no? El Jordi Tomba, l'Artur Martí, que de tant en quant quedem per sopar, amb ells dos els que més. Que divertit, aquella molt, època. Molt, molt, jo va ser quan us vaig conèixer realment molt, i us tinc i molt de carinyo. Som, eh? I encara sí, anava sí, a dir l'Artur sí, Martí, que tan guapo i tan simpàtic, sí, i tan sempre de bon humor. No sé, era un equip, Òscar Torrevies, Xavi Gotarra, Antonio Rey, jo me'n recordo de l'Antonio Rey, vull dir, era cada un una espècie humana diferent dins del primer equip, no? Que sí, Berni? Sí, sí, sí. No, s'ho van passar molt bé, ja et dic, i encara, sobretot amb l'Artur i el Jordi, que menys un parell de vegades a l'any quedem sempre per sopar amb altres amics, també relacionats amb el bàsquet, ens ho passem molt bé, riem molt i ens ho passem molt bé. Molt. Barri del Serrall, que ho veiem clar, és com una mica la teva segona casa, no, Berni? Sí, molt focalitzat amb el pavelló, és la veritat, no? Sí. Però sí, sí, des de que, bueno, pues des de que vaig tornar, que ja jugava amb el Serrallo, perquè la primera època era el Sant Jordi, no? On, a dalt, l'Èlida, que li dèiem. I des de que vaig tornar ja ha sigut aquí els anys de jugador i aquests 10 que porto d'entrenador, pues no he sortit d'aquí i la veritat és que m'he passat, o em passo moltes hores, no? Aquí. Mm-hmm. Ara tenim el pavelló del Serrallo, que és on juga habitualment el CBT. T'agradaria poder jugar al pavelló de l'Anella? O és massa gran pel dia a dia? Perquè home, és espectacular, eh? Sí. M'agradaria poder jugar, si som capaços d'omplir-lo també, no? Ja. Xulo seria jugar-lo amb el pavelló ple o quasi ple, no? Bé, la veritat és que sí, és una instal·lació molt xula i que crec que a la llarga, d'alguna manera o d'altra, doncs, hi hauria d'haver un equip de bàsquet representatiu de Tarragona i que a mi m'agradaria que fos el CBT per trajectòria, per història, que jugués allà i que tingués també, doncs, sobre dir, que és una utilitat al pavelló. No? Senyor Berni Álvarez, miri a la seva dreta, què veu? El pavelló. El pavelló del Serrallo. Sí, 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 sí. Això sí, bueno, que és el teu altre racó, eh? Aquí és on... Sí. Abans hi passava, quan estàvem a l'Eport, i entrenàvem matí i tarda, doncs em passava moltes més hores perquè venia pel matí i per la tarda, ara vinc per les tardes, però sí, sí, aquí m'he passat, si tingués un comptador d'hores, déu-n'hi-do les que he passat aquí. Eh? Tens una bona panda aquest any també, eh? De... Sí. Fas una mica d'entrenador, de pare, de tiet, d'amic, de psicòleg, clar, tens gent molt jove i gent no tan jove, però que també té les seves històries, al final un ha d'entrar al cap dels altres una mica, sí, no? A part, jo crec molt amb el tema, no, de que mentalment i de l'esforç i l'autoexigència, i això fa que moltes vegades que costi una mica el fet de aquest nivell que estem, ser tan, ja m'ho diu alguna vegada, no? Alguna vegada inclús la gent que tinc a prop, la meva dona, el pare, ai, pobrets, no? Que no els cridis tant o no els apretis tant. Home, jo entenc que un tio com el David Fernández o el Ferran Torres, que ja porten uns quants anys i ja són grans,
el teu crit li pot afectar, però el pot neutralitzar. Però tots aquests jovenets que pugen, clar, quan fas aquell crit diuen dir, ja he rebut. Ja, jo crec que allò afecta, eh? Te'n vas cap a casa, clar, pensant. És que, a més, suposo que sí que dieu les coses bones, però sempre s'escolten més les dolentes, no? O les coses negatives. Llavors l'altre pensa, doncs igual no serveixo, m'he menjat aquí una bronca... Sí, el que passa és que jo després, he dit el vestidor moltes vegades, o els entrenaments, jo els hi dic, no? Jo sóc el primer que apostaré per vosaltres. Per mi ho faci, vull dir, no tingueu cap dubte de que si algú vol apostar pels joves aquí que pugin al primer equip i per vosaltres en aquest cas, sóc jo. Si no, doncs, marxar a la Dieduc i hagués apretat tot el possible per portar un jugador del seu nivell com a mínim. I al final el que fem és pujar a dos júniors, sí. No? I d'aquí a final pues, ha sortit molta gent que ha arribat inclús pues, a la categoria superior i tot i apretar molt, que jo sóc conscient de que els apreto molt moltes vegades, després també tinc la part de que la majoria de jugadors amb el que han passat per mi i que parlo després pues, estan agraïts i tinc molt bona relació i parlo amb gent com el Dani Martínez, el Miquel Salvó, que està bé, i a la mínima m'envien missatges de com va l'equip, estan pendents de l'equip, o sigui que vaig estar amb tu, gràcies a tu aquells anys us vaig millorar molt i em va servir, i llavors aquí pues, és quan jo penso, bueno, pues, tan malament en la sentit de... Igual apretar tant també té la seva part positiva després perquè bueno, pues, és una època de molta exigència aquesta quan som molt jovenets i fins als 23, 24 que ja tenen estar més assentats i tal, pues, és una època més de patir i potser a vegades ho hauries de fer una mica d'una altra manera, també ho penso, però bueno, ja ho intento moderar el dia a dia, però sé també que per molts el canvi de l'exigència és el que els farà millorar i per això ho faig, no? Doncs Berni Álvarez, casa teva, el teu pavelló, aquí et deixem. Gràcies, Berni. Molt bé. Vinga, que vagi molt bé.